que avui fem tàrtar d'albergínia. En una olla grossa amb aigua freda hi poses les dues albergínies fins que arrenquin el bull. Les tombes i tornes a tapar. Apagues el foc i introdueixes l'olla dins la CCM, on la deixaràs durant 2 hores. La cocció es farà a baixa temperatura sense consum energètic. Treus l'olla i comproves si estan cuinades. Aquesta és la forma bàsica de cuinar l'albergínia per calor retinguda i es cuina a baixa temperatura amb el seu propi suc i et dona la possibilitat de fer moltes receptes. Així mateix, amb una mica de sal i oli, formatge i gratinada queda boníssima. També la pots fer farcida, que tinc la recepta en aquest canal, o en amanida com una escalivada. És convenient que eixuguis l'excés d'aigua. Per a aquesta recepta li treus la pell i la talles ben petita. Quan la tinguis ben tallada la poses dins d'un bol. L'amaneixes amb sal i oli i tots aquests ingredients segons la recepta dels germans Torres. Els cogombres amb vinagre, les tàperes i els filets d'anxova ho talles ben petit. No t'ho he dit abans, però has d'esperar que l'albergínia sigui freda. A mesura que els tens tallats hi vas afegint tots els ingredients. Quan ja ho tinguis tot hi tires un bon raig de llimona, una cullerada de mostassa i amb una cullereta petita de cafè hi poses una mesura de comí i una altra de pebre negre. Per acabar, el rovell d'ou, que si és petit n'hi pots posar 2, i remenes. Així de senzill és fer un tàrtar d'albergínia. El pots preparar amb antelació i guardar-lo a la nevera, però et recomano que el rovell d'ou el posis a últim moment. Què et sembla amb unes torradetes? Si t'agrada el tàrtar vegetal, segur que t'encantarà. No oblidis compartir el vídeo amb les teves amistats. Cuina de consum mínim, cuina sostenible.